Soc PLC Promax i benvinguts al canal. Avui configurarem un PLC Siemens S7 1200 i crearem un programa molt senzill per activar una sortida amb un botó. Comencem obrint el TIA Portal. En el nostre cas farem servir la versió 20. Cliquem a crear un nou projecte. Posarem com a nom del projecte bàsic PLC. Si volem podem escriure una descripció breu, però en aquest cas la deixarem en blanc i cliquem a crear. Anem a la vista del projecte i procedirem a afegir un nou dispositiu. En el nostre cas, ara triarem una CPU Simatic S7 1200 DC i agafarem l'última. Hem pretat OK per afegir-la al projecte. En aquest primer vídeo configurarem només la CPU bàsica, però si voleu podeu assignar, clicant en el port Ethernet i propietats, podeu assignar un IP fixe a la CPU des de la pestanya que hem comentat aquí mateix. De moment ho deixarem com està per centrar-nos en la programació. Ara crearem les variables que utilitzarem. Anem a PLC Tags i a la taula per defecte i crearem dues noves variables. La primera variable es dirà botó inici i serà de tipus booleana, serà digital i l'adreça serà la 0.0. La segona variable es dirà pilot de sortida. També serà booleana i serà una sortida digital. Llavors hem de canviar la I per la Q i li direm que és el bit 0 perquè sigui la primera de les sortides. Seguim ara amb la programació, obrim el bloc principal, el main, l'OB1 i afegirem, en aquesta nova xarxa arrastrarem un contacte obert i li assignarem la variable botó inici. A continuació arrosseguem una bobina i li assignem la variable pilot de sortida. Com veieu a sobre, en verd, surt la variable física en qüestió. Llavors hem connectat el contacte amb la bobina dins la mateixa xarxa. La idea és molt senzilla. Quan premem el botó activarem el pilot. D'acord? Ara compilarem el projecte, cliquem sobre el PLC, hem creat hardware, el PLC, dins del projecte i hem creat software. Per tant, com que ho hem fet de nou, compilarem el hardware des de zero. Tenim dos errors que ens solen sortir quan configurem un projecte nou. Un és que demana per defecte que hi posem un password. Si cliquem a la fletxeta ens anirà directament a la pestanya en qüestió i en el nostre cas li direm que no volem una protecció confidencial del PLC. Tornarem a compilar el hardware, ens sortirà un altre error, d'acord? I és que ens demana que hi hagi un usuari, ens diu que està activat, ok? Diu que ens demana un usuari que tingui full access, accés total al programa. Li donarem el rol de PLC administrador i ara ens ha de deixar acabar de compilar el hardware. Ara compilarem el software. Bé, compilat ja sense errors.
Un cop compilat sense errors tenim dues opcions. Si treballem amb el PLC físic ens connectem al PLC per Ethernet, USB o el sistema que tinguem i transferim el programa. Si volem fer simulació, obrim el simulador PLC Sim, com serà el nostre cas, d'acord? El mode Online Simulation Start, d'acord? Tenim el PLC Sim obert i tractarem amb un S7200 que l'activem. Aquí ja tenim l'adreça IP que teníem per defecte, d'acord? I ara, un cop creada en el PLC Sim i com ja l'havíem compilat, tornem al TIA Portal i bolcarem el programa. Primer bolcarem el hardware. Ens diu que si confiem en el certificat del PLC Sim, i li carreguem. Aquí li podem dir si volem que posi el mòdul en run, però com que només l'hem bolcat el programa encara no. El loading complete vol dir que l'hem bolcat sense problemes i ara sí que bolcarem el software. Carreguem i ara sí que li diguem que start mòdul quan apretem finish perquè ens el posi en run. L'hem completat la descàrrega perfectament i ara aquí veiem com el LED s'ha tornat verd, vol dir que està en run i ha canviat el nom i té el mateix nom que el nostre PLC. Per tant, ja tenim connectat el nostre programa amb el simulador. Anem a obrir el nostre programa que hem creat, el main OBU, i el posarem online. De fet, aquí veieu que tot està en verd, vol dir que tot el que està online i el que està offline coincideix i és correcte. D'acord? A l'apretar el monitoring agafem el main OBU i el veiem en online. Aquí, molt important si voleu fer la simulació. Quan treballem amb el simulador i amb un PLC també, no podem simular directament entrades físiques, tal com ho farem ara, d'acord? Com la I0.0. El simulador només pot treballar amb variables internes o marques, que són com memòries internes del PLC. Per tant, si voleu simular aquest projecte, en lloc d'utilitzar la variable botó d'inici, assignada a I0.0, haurem de crear una nova variable o en el nostre cas el que farem serà modificar la que ja tenim. Llavors anem a la taula de tags i li diguem que botó inici, en comptes de ser un input físic, és una marca. D'acord? Hem fet canvis, li diguem que els compili, en aquest cop només els canvis, ens surt que és correcta la compilació i procedim a fer un download només dels canvis. Si ens hi fixem, aquí el que ens marca que és diferent és el main OBU perquè hem canviat les seves variables. Carreguem el programa i ja ho tornem a tenir en verd. Així que amb simulació podem forçar ja la variable botó inici, la forçarem a 1
i veiem com el pilot sortida també s'activa. D'acord? Contacte activat a true, sortida activada. I el desactivarem i el pilot sortida també queda desactivat. I això ho tenim. Fem un petit resum. Hem creat un projecte nou, hem configurat un PLC S7 1200, hem creat una entrada i una sortida, hem programat una lògica bàsica per activar un pilot amb un botó, hem transferit el programa o l'hem simulat i l'hem provat que tot funciona correctament. Si t'ha agradat aquest vídeo, deixa un like i subscriu-te per més tutorials pràctics de TIA Portal. Ens veiem al pròxim vídeo.